Aquest curs escolar, tres municipis de la comarca, les Planes d'Hostoles, Sant Feliu de Pallerols i Castellfollit de la Roca, participen a Esferes, un projecte que pretén donar resposta a la necessitat d'oferir un servei de recolzament i suport en les tasques educatives a nens i nenes de primària i també joves que estiguin realitzant l'ESO. Per dur a terme el projecte es compta amb la figura d'un dinamitzador, així com la presència de tècnics dels diferents serveis, per tal de poder donar el suport necessari a les persones voluntàries, als participants o bé a les famílies. Consisteix en que els joves de quart d'ESO i de batxillerat doncs venen aquí a fer els deures amb els més petits, els de primària. Ells els ajuden amb tot el seu procés d'aprenentatge i així doncs es converteixen en un referent pels més petits. Principalment el que fem aquí doncs és fer els deures i mirem de que sigui d'una forma diferent i divertida, també lúdica. Així ells aprenen jugant, també. En un espai educatiu i lúdic es treballa l'aprenentatge formatiu, però també el desenvolupament de competències transversals, ja que el joc i la convivència permeten treballar altres aspectes, com ara les normes de relació, la resolució de conflictes, la confiança i l'autoestima, o altres com hàbits saludables, l'organització, la cura de l'espai, el material, etc. L'objectiu d'aquest projecte és que de garantir la igualtat d'oportunitats a tots els infants i joves que no s'ho puguin permetre d'una altra manera i nosaltres els hi puguem oferir. Aquest projecte també ha de servir per aconseguir més èxits escolars, així com també crear un hàbit d'estudi amb aquests infants. Crec que és un bon projecte perquè en els pobles aconseguim el que és la cohesió social. Per tal de poder arribar a les persones que realment necessiten i aprofiten en aquest servei gratuït, s'opta perquè sigui la pròpia escola del municipi o els instituts on van els joves qui triï quines seran les persones que gaudiran del servei. Les persones voluntàries, en canvi, es busquen a través dels grups de joves o per via de les diferents entitats i espais que hi ha al municipi. L'experiència és bona perquè he tingut l'oportunitat de poder ajudar a nens petits que jo a la meva edat ja m'hagués agradat que m'haguessin ajudat. Els voluntaris tenen una petita recompensa econòmica per tal de valorar la tasca educativa realitzada, per recompensar el compromís i per l'espai de temps dedicat a la tasca d'ensenyar, a més de rebre un diploma que val el treball realitzat en aquest espai. El projecte Esferes es va gestar l'any 2016 i està coordinat pel Consorci d'Acció Social de la Garrotxa, conjuntament amb el Servei de Joventut del Consell Comarcal de la Garrotxa.